retorno s'ha desplaçat, tio. Puc. O sea que ya hace rato que está allá.
Bé. 2 minutets i començarem. Ja aparem com a mi personatge. És que no sé si puc fer un zoom, tio. Espera. No es vegi tant la casa. Awesome. Se ve al revés. Es al revés, es al revés. Perquè tinc la... Ara sí. Perquè tinc la càmera que enfoqui... Es queda inversat. Llavors es veu inversat. Es veu al revés, es veu al revés. Bé. Doncs començarem la sessió d'avui, perquè tinc una sorpresa en aquest joc, una grata sorpresa que m'he trobat jo en aquest genial Final Fantasy. M'agradaria que escoltéssiu la cançó d'aquest joc perquè és molt xula, molt final. I quan vaig arribar em va encantar aquesta ciutat i quasi lloro con la canción, bueno, perquè dije, Dios, és com un final, no? Doncs bé, començarem. Bon dia, tarda, nit, jugadors i jugadores. Us saludo. I comencem avui aquest Twitch especial. Yeah. Perquè avui hem trobat una missió que he dit, això els fans del Final Fantasy VII l'han de veure. Per si encara teniu dubtes si comprar-vos el joc i tot això, no hi he anat encara, he vist la missió i he dit, l'anem a descobrir avui tots junts. Anem a descobrir-la tots junts. Oh yeah, let's go. Llavors, primer de tot us dono la benvinguda a Ul'dah, la tercera ciutat-estat del joc. Bon dia, tarda, nit. M'he quedat trencat per aquí. Upa. La tercera ciutat-estat d'Orthea, i de la qual he pogut entrar ja en el gremi d'ocultistes, que és una classe molt molt xula, que és la que jo volia per ja entrar a mag negre. Ara estic a nivell 13. La missió que ens demanen és de nivell 15, però amb una altra classe segurament la podrem fer, d'acord? I és que, senyors i senyors, us ensenyaré una miqueta com és Ul'dah. És una ciutat dins una fortalesa, però té una part exterior bastant xula, i a diferència de Limsa Lominsa o de Gridania, és una ciutat bastant encarada al desert. Us ensenyaré una miqueta la preciosa ciutat d'Ul'dah. Estan fent uns focs artificials, a veure si els podem anar a veure. Sento uns focs artificials, a veure si els podem veure en algun lloc. Veieu, la ciutat és una passada. I ara no trobaré on hi ha els focs artificials. Em va costar trobar-ho ahir. Perquè justament aquests dies, en aquest joc, fins al 7 de setembre és la festa dels morts. No és com la festa de Mèxic, però sí que s'honra els herois que van caure durant la guerra de fa 5 anys, que representa que va passar, on la unió entre Ul'dah, Limsa Lominsa i Gridania van
van tindre una dura lluita contra l'imperi Grimaldo o alguna cosa així, que és un imperi que està situat al nord. És una ciutat que controla la Magitech, la ciència aquesta mecànica que hi havia en el Final 6, val? I els dolents són bastant dolents. No, ja està, que els focs ja no els trobaré. Doncs bé, directament anem a ensenyar-vos el que jo volia ensenyar-vos. Atenció, fans de Final Fantasy VII. Direu, ostres, què és? És una zona? És un què? És un personatge que és com el Cloud? No. Res d'això. Res d'això. Aquí, en la ciutat de Ul'dah, és on hi ha molts gremis, és on hi ha més gremis en el joc. Hi ha els gremis dels pugilistes, que són tios que lluiten amb les mans, a l'Ocel i Tifa. Us ensenyen el salto del fin, el cop de cap del cel i tot això, veus tios allà fent-lo, superxulo. També teniu els gladiadors, i després teniu tots aquests gremis d'alquimista, de couturier, que ara no me'n recordo com es diu en català, val? Que és per... que són... això, mira, us ensenyo una miqueta. D'acord? Que són tots aquests treballs que ens permeten obtenir i crear coses que normalment hauríem de farmejar, no? Pocions, vestits, amb el couturier podem... no me'n recordo. Bueno, tenim diferents feines que ens permeten crear diferents objectes i la majoria es troben aquí a Ul'dah. D'acord? Doncs bé, el que jo us volia ensenyar avui, mentre passejava per Ul'dah i feia les quests, tal, per posar una miqueta al meu nivell, m'he trobat aquest senyor misteriós. Aquest home, veieu? Aquest home que diu, en francès posa jeune homme chanceux, però home amb sort, per dir una manera. D'acord? I em va afectar molt el seu disseny, que va amb una espècie d'ajudant. Llavors, si anem a parlar amb ell, ens surt la missió de destinació Gold Saucer. I vaig dir, podem anar al Gold Saucer? Diu, us heu trobat un jove home amb sort, val? Que ha vingut amb les mans buides del Gold Saucer. Anem a parlar amb aquest senyor. Ara, fes una mica de cuidado, però si ja faràs caure tot. I com facis... com trenquis algo de lo sensacional que he portat, ho veuràs. Us demaneu què porta aquest imbècil? Diu, la sort m'ha somrigut quan he anat al Gold Saucer i aquests paquets són la prova. Diu, em fareu creure que no heu sentit parlar mai del fabulós Gold Saucer. És un lloc ple d'atraccions que venen just d'obrir les seves portes. Podem jugar al triple triat o participar a curses de xocobós i altres possibles divertiments inimaginables per a aquells que busquen a passar un bon temps. Veig que he picat la vostra curiositat, diu. Fixeu-vos que tinc una entrada que no utilitzaré i que podria justament permetre de pujar a bord d'un vol directe al Gold Saucer. Tinc mala sort i veig que jo he caigut un dia que estic de molt bon humor. Accepteu això i sense cap tipus de contrapartida. Vale, us demanen d'anar directament a l'aeròdrom d'Ul'dah i de presentar a la noia, a la xicota, a la guapetona que treballa allà, vale, perquè... Vale, jo pensaré en entrar. Pues sí, senyors jugadors i jugadores, avui no us ensenyarem gameplay, avui anirem al Gold Saucer. Anem al Gold Saucer. A veure, Gold Saucer. Per anar al Gold Saucer, això sí, hem d'agafar, hem de pujar, hem d'agafar l'aeronau, que no em recordo per on és l'aeronau.
I avui serà això, avui la partida serà d'ensenyar-vos, bueno, de descobrir junts el Gold Saucer, ara que ens ofereix. És que jo quan he vist Gold Saucer he dit, he de fer un Twitch sobre Gold Saucer i descobrir-ho juntament amb vosaltres. Ah, sí, mola molt. Us volia ensenyar aquests que s'estan vaccinant. Aquests són gladiadors. Hi ha un coliseu. Tu, te voy a meter. No, no, te voy a meter a ti. És un món ple de vida, m'encanta l'ambient d'aquest Final Fantasy. I és que realment és com un Final Fantasy, vull dir... El que fa que m'enganxi aquest joc és que justament és un ambient de Final. Vull dir, la música, de Nobuo Uematsu, ens acompanya durant tot el joc i realment és molt guai. O sigui, m'ha enganxat aquest joc, m'ha enganxat, avui he arribat a casa a les 4 de la tarda i he portat jugant fins ara a les 9 i ara torno a jugar i no sé, saber a quina hora m'aniré a dormir jo avui. A veure, necessitem anar... Que si voleu, després puc ensenyar una miqueta la ciutat d'Ulda i les diferents disciplines per curiositat. Ah, vale, perdoneu. És un correu conforme a l'antic vídeo de l'altra sessió, ja està penjat al YouTube. Vale. A veure. Ulda és que és la ciutat més gran de les tres. Veu, Ara, anem a l'aeronau. I anem al Gold Saucer. Serà com el Gold Saucer i a la mateixa música de Final 7? No ho sé, però jo tinc moltes ganes d'anar-hi. A veure, tinc que estar a nivell 15. Però bueno, agafarem una altra classe. Que clar, tinc a nivell 13 l'ocultista, però bueno, agafarem arcanista, la tinc a nivell 18. I espera, creo que he hecho un error. Sí. M'havia equipat... Vale, és que una cosa que heu de fer, al moment de guardar... Al moment de canviar de classe, recordeu, si jugueu al joc, de guardar sempre tots els canvis, és a dir, anar a la llista, anar aquí a ocultista, petjar quadrat i ho substituir per l'equipament actual. Ara sí. Ara sí que podem canviar a... aquí. La cosa que aprofitaré, perquè em sembla que tinc uns nous guants. Tinc un nou equip ara aquí, país. Tinc uns nous guants aquí. Aprofitarem per equipar-nos tot lo nou. Si no, després se m'oblida. Doncs farem l'arcade, farem lo mateix. Ara sí tinc un altre traje que no sigui aquest de fraile. Està guai un rato, però és que no he aconseguit res interessant fins ara. Vale, ok. Vale. Agafarem l'arcanista. I anem al Gold Saucer.
Perfecte. Ensenyo mi laissez-passer, mi entrada especial. La companyia de vols Ovang, que és Highwing en anglès, Highwing, els que saben de feina. Molt bé, doncs anem al Gold Saucer. És un cactilio gegant. I ara la mateixa música. On està un barret? Necessito un barret. Ya es la canción del Gold Saucer, tío. ¡Bam! Sí, Gold Saucer. ¡Pa, pa, pa, pa! Anem a veure què podem fer amb aquest Gold Saucer. He aconseguit la quest, la difícil quest de... Quest completada, has llegado a Gold Saucer. Cargando. Vale, tenim aquí, abans de tot, tenim això. Benvingut al Gold Saucer de Manderville, el paraís del... Avui estem bé, per traduir. Del divertiment i en totes les vostres esperances i tots els vostres somnis poden fer realitat. Per participar les diferents activitats deveu primer canviar els vostres gears contra monedes de Gold Saucer. Vale, com un casino, vale. Vale, per fer això, dirigiu-vos a la gent de canvi, Vale, ok. Vale, diu, un punt de Gold Saucer són 10 gears i la llei uldiana diu que està prohibit de tindre més de 500 punts de Gold Saucer. Vale, no poden ser reconvertits en heals, però poden ser utilitzats per comprar articles meravellosos. Bien, y ahora es la pregunta, niños y niñas, ¿os lo queréis pasar bien al Gold Saucer? ¡Sí! ¡Oso! Bueno, tranquils, no he begut res, no he fumat res, tranquils, és l'eufòria del Gold Saucer. Jo m'encantava el Gold Saucer, en el Final Fantasy VII. Abans, quan he vist... o sigui, que Gold Saucer era el paraís dels minijocs en el Final Fantasy VII. Podíem rejugar al minijoc de la moto, de l'snowboard, amb noves modalitats i tot això. Anem a parlar amb la gent. Però què jugareu primer? Jo tinc ganes de provar les carreres, però el triple triat em tenta bastant. No arribo mai a decidir-me. No sé si que tenemos gente hoy. Diu, l'empleat de Gold Highwing us recomana de seguir la visita guiada al Gold Saucer. Perfecte. Perfecte. I què ens donarà? 5 cupons de Gold Saucers.
Oh, i ens donen 5 cupons per pujar gratuïtament a una atracció del Gold Saucer. Benvingut al Gold Saucer de Vanderbilt, aquest parell de diversió més conegut com Gold Saucer. Diu, els empleats faran un plaer d'oferir-vos una visita guiada a aquest lloc excepcional. Us esperen en cada punt i us explicaran quales són les atraccions que podreu trobar. Bon dia, tarda, nit, Tordrim. Vale, ok, els esperen els... Belú. Bueno, sí, esperaran els... Abans no dubteu en provar la vostra sort en les atraccions. Però abans de tot, seguiu el passadís i arribareu al comptador principal. El recepcionista es farà un plaer de donar-vos tota l'àmplia informació sobre aquest lloc. O sigui, és que vestido de fraile és un poquillo... És un poquillo bestia. Vengo de la palabra de Dios y vengo a pasármelo bien en este parque de atracciones. Y Dios bendiga este lugar. Vamos. Oh. Sí, gracias. Mejor. Mujeres, bien. Oh, chicas guapas. Yeah. Una foto para la posteridad, chicas. Tac. Foto. Molt bé. S'ha matat. Que guapo. Oh, muchas gracias. Saludos, soy muy educado. No para nada mal, si tratan. Benvingut al Gold Saucer. Tots els vostres somnis poden fer realitat. Esteu al Gold Saucer, l'únic lloc del món on tots els vostres somnis més bojos estan a l'abast de la mà. Mira, la Terita. Anem a organitzar-nos amb la Terita. Superbo! Mira si està en vermell que em fa reflexió en tota la càmera. A veure, anem a mirar el mapa. És enorme Gold Saucer. Bueno, abans d'avançar-nos una miqueta més, para que... Calla. Vale. Uy, tenemos el square de los chocobos. Però no tinc chocobo per fer les curses, però anem a veure què podem fer. Bé, abans de tot veiem que hi ha uns punts aquí per poder parlar amb aquest senyor d'aquí. Anem a veure amb el recepcionista. O la recepcionista. Bon dia, benvingut a la recepció principal. Aquí podreu jugar als mini cappots i canviar-los. I podreu canviar els vostres punts de Gold Saucer contra, bueno, amb premis. El xocoascensor sobre la vostra esquerra us portarà a la cursa, bueno, d'esquart de xocobos. Ei! Els millors entrenadors i treballen per enfrontar-se quotidianament en les curses de xocobos que estan organitzades. No dubteu en fer-vos una volta per allà si us agrada veure aquests volàtils anar tota pastilla per la victòria o la derrota. Bé, he pensat, crec que no he oblidat res. Aquestes R's no és una mala traducció, és que és un micote. Els micotes són aquests homes gat, vale? Que... Vale?
Vale, sí, necessitem punts gold saucer per nassos. Vale, el que està a la dreta estarà content de respondre a totes les vostres preguntes sobre aquests famosos punts. I el que és un concert, us desitjo un excel·lent dia. Vale, doncs hem parlat amb la recepcionista i... Claro, es verdad que es su derecha, pero es que jo volia veure... Aquests petits éssers que veiem aquí no són nens, són... No me'n com es diu aquesta raça, però és una espècie de raça de nanos. Que guai, que tio. Que guai, que guai. A veure, anem a parlar amb... Bon dia. No, diu... M'equivocaria si és la vostra primera visita aquí? Si no... Sí, bueno, com vulgueu, veniu a canviar els punts aquí, però us recomano de canviar-los ja si teniu ganes de provar totes les atraccions. El passeig principal i anar a l'esquart dels duelistes. En la partit sud-est hi ha el hall d'acollida. L'especialista de cartes farà un plaer d'explicar-vos. Pues yo quiero cambiarte. Sí, quiero cambiar puntos. Y como tengo muchos puntos, como tengo muchos guilds, porque he fet moltes fases y tal, yo quiero... Bueno, els 700 potser no, no? Però... No sé, per posar... Percentage, tio, aquí. Agafarem 250 punts de moment. Venga, 2.500 ñapos, chaval. Venga, vamos para allá. Vale, a veure, anem a parlar una miqueta, anem a explorar una miqueta amb totes les persones que podem parlar, a veure què ens poden dir, Ah, vale, i això és... Vale, això són els premis. Una espasa. Això què és? Dues espases. Un arco. M'agradaria saber el que és, exactament. Això què és? Ah, és un arma d'elementalista. Abans potser això... Oh, un arma d'ocultista, però nivell 50. Jope, nen. Vale, o sigui que res, no? No podré comprar un arma per mi ara de... No, de tot és... Escoge el d'Ordín. I què és això? Ah, és un escut. Oh, és l'escudo d'Odín, chaval. Es el escudo de Odín, chaval. No. Para, voy a girar la cámara. Sí, tío, es el mi culo. Es mi culo. Sí, es el escudo de Odín. ¿Eso qué es? Creo de ferro. Ah, després ja tenim armadures. Però tot de nivell, segurament nivell 50, ¿no? No, ya sé que es imposible comprarlo porque no tengo suficiente. Ah, no, ya de nivel 1, tío. Oh. Però ja ves lo que et demanen en punts, chaval. Vale, aquí hi ha coses. Bueno, ja ho miraré. Ai, això són mascotes. Això són mascotes. Això són mascotes. Son mascotes y eso es... Vale, son com trajes. Que xulo. Molt bé, molt bé, molt bé. Hosti, quanta penya aquí. Cojones! A veure, aquest senyor què ens explica? A la descuarta del minicapto. Què és el minicapto este? El minicapto és una loteria...
Vale, podem fer... Ah, és una espècie de loteria que podem fer tres vegades per dia. Què? O sigui, 200 punts de Gold Saucer per la loteria? Vamos al minicap, por tal, és això. Vale, és un joc de... Ah, és com un rasquis. 3 vegades per dia. La regla és extremament simple. És endevinar quin és el... Vale, teniu que endevinar quins números apareixeran sobre la graella. Vale. Vale, o sigui, segons podem fer 3 vegades aquest rasquis. En aquest joc, els números de 1 a 9 estan disposats aleatòriament en una graella de 3 sobre 3. En una serà desvetllada, bueno, serà revelada, com descobrireu la vostra graella. Us demanarà de rascar 3 caselles, el que permetrà de conèixer el lloc dels 4 xifres sobre la graella. A vosaltres d'escollir després una línia horitzontal, vertical o diagonal en funció de la suma dels números estimats sobre aquella línia. I portareu el nombre de punts de goldassors indicats a la dreta de la graella i corresponent a la suma dels números sobre la línia seleccionada. Vale, menys... Oh. Me han donado un cheque regalo. ¿Puedo jugar con ese cheque regalo? Avui és el 7... Hòstia. Ya, pero no puedo utilizar lo que me han dado, ¿no? Espera un momento. Inventario. Vale, ¿qué es eso? Ah, vale, és un bono per tindre 100 punts. Mira, doncs anem a canjear-lo ja. I me sembla que objectes... Ah, vale. Vale, perquè... Vale, és ok, vale. És la recompensa que quan hem entrat en la quest... Vale. I no sé si m'ho permetrà. No. Vale. No puc estar... El bono aquest, on el canvio, aquest bono? Quiero saber dónde se cambia este bono. Ah, vale, ara sí. Doncs anem a jugar a la loteria. No. A veure, primer minijoc. Anem a jugar a la loteria. Vinga. Sí, pot-hi. Vale, ara, tornem a llegir les regles. Deveu primer rascar 4 caselles, el que es permetrà de conèixer el lloc de 4 xifres en la graella. Com és un rasquis, me da igual. Aquí... Clar, tinc que fer una niña, ¿no? Una niña... Ah, claro, tinc que fer una niña. Farem així. Vale, a ver. Ah, vale, ara abans escolleix una línia. Ok. Pero yo quiero esta niña, que es la que he rascado. ¡Oh! He ganado 180.
No, dejaremos de comprar otro billete, que ya he tenido suerte con los 180, ahí. Ya está bien. Vale, ok. Anem a explorar... A veure, és que... Va, anem aquí a l'esquerra. Crec que amb aquest ja m'he normalitzat, no? És el primer que he trobat. Uau! Que guai, tio. Que guai. No, en sèrio? Es podrà jugar al joc de cartes de... Ja has vingut a jugar al triple triat, eh? A mi em diuen... l'as de... L'as de cagó era... A veure, ja treu... Hòstia, avui estic fatal per la reducció. Bueno, aquest és un tio que... No era... Hexagonal. Si algú se'n recorda que m'ho posi pel Twitch. Si tan rato francès, doncs no s'hauria de... Bon dia. Sou nou per aquí? He criat a la bona porta. Vale, soc la que m'ocupa d'explicar a les tornejos de triple triat. Ara que penso... Vale, podríeu anar a la croupier per veure les regles de l'ase. Va. Doncs heu d'anar allà per entrenar-vos, perquè si no coneixem les regles. Abans tenim aquí dos... I un visitant més d'avui. Rombos, gràcies. Collons. Rombos, gràcies. Jope, tio, com estem. Un visitant de més d'avui. Bueno, pues el tio aquell era l'as de Rombos, que deia que és un crack del triple triat i tot